El que vaig a fer ara és improvisat. Jo no sabia que tenia que fer a més el tancament de l'acte d'avui. Però el que sí que vull és celebrar l'encontre, perquè aquest encontre és un encontre entre moltes comunitats que des de diferents llocs fan un treball conjunt per la poesia, per la literatura, per les dones que creen, que escriuen, que pensen, subratllen el que pensen, que reivindiquen, i totes, en una xarxa de dones, ens trobem avui ací. Estic molt satisfeta i molt agraïda, fonamentalment molt agraïda. Jo sóc una més entre vosaltres i m'alegre que estiguem totes ací. I m'alegre perquè això és el començament d'allò que no pot acabar, perquè serà de tots i de totes, però que és un projecte de futur. Moltes gràcies i visca la celebració del Dia de les Lletres i del